Molt bon vespre i benvinguts a una entrevista més d'aquesta sèrie d'entrevistes que fem als alcaldables per les municipals d'aquest 28M. Avui parlem amb Anselm Ramos. Ell és el cap de llista del Partit Democràtic de Blanes. Anselm, molt bon vespre, com està? Bon vespre. Anselm, per començar i per posar-nos una mica en situació, expliqui'ns qui és Anselm Ramos. Bé, soc llicenciat en dret, gestor administratiu, i ara actualment estic jubilat, ja fa 3 anys que estic jubilat. Aquest projecte, el Partit Democràtic Blanes, una mica en què consisteix? Com és el projecte que ens porten? Bueno, el projecte és inicial de l'any 2007, que vam començar i vam fundar el partit una sèrie d'associacions de veïns i entitats culturals i esportives del poble. Aleshores vam poder entrar dintre de la legislatura 2007 fins al 2011 i posteriorment doncs, ho vam deixar-ho. Aleshores el projecte és de que realment des d'ençà del 2012 cap aquí, pràcticament aquests 12 anys Blanes ha quedat molt malmès, poder anar a la baixa. Si abans era el mirall on tots els pobles de la comarca doncs, es reflectien una mica amb el que fèiem nosaltres aquí, ara en aquests moments quasi tots ens han passat la mà per la cara, no? I tens exemples de Malgrat, Santa Susana i ja no te dic Lloret, no? Llavors, doncs, per això tornem o volem tornar a veure si nosaltres podem redreçar una mica tota aquesta situació que teòricament està molt malament. Li volia preguntar, Anselm, per aquest anar i venir, no? No s'han presentat sempre des del 2007, de fet van governar del 2007 al 2011, va deixar el càrrec per motius personals, però el 2011 al 2015 hi van voler tornar, el 2019 però no es van presentar, i ara tornen a arrencar. Entenc, per tant, que és fruit d'unes necessitats que veuen imperioses, potser, a Blanes. Sí, sí, és el que he comentat abans, vull dir que ja molt malament, la situació està molt malament, no s'ha fet absolutament res per redreçar aquesta situació, i aleshores doncs, bueno, entenem que nosaltres podem aportar noves coses, ja ho vam aportar en el seu moment, i aleshores doncs, bueno, per això ens tornem a presentar. Va haver-hi molts de problemes també, perquè va haver-hi molta disgregació, hi havia molt poc treball aquí a Blanes i hi havia molta gent de les candidatures que nosaltres teníem que se'n van anar a treballar fora, no? Llavors va haver-hi una mica de disgregació de la gent que pertanyia al Partit Democràtic. I per això aquests anys doncs, no ens hem presentat. Comenta, em sembla que hi havia diverses situacions que no els semblaven acceptables i, per tant, que calia millorar. De quins problemes estem parlant? Què és allò que els va fer decidir, ei, hem de tornar-hi? Bueno, és precisament això que et deia. És a dir, no hi ha hagut, per exemple, en turisme, no hi ha hagut promoció exterior en aquests 12 anys. Pràcticament el turisme ha acabat amb el següent turisme de temporada i l'únic que volem és que aquest turisme de temporada, que els mesos d'hivern i de tardor pràcticament està mig mort, Blanes, i aleshores volem redreçar que estigui una mica tot l'any, no? I, bueno, problemes de manteniment, de conservació, jo què sé, dels propis carrers, de les pròpies voreres, de deixar-ho tot malmès, només fa... Només heu de passar per Blanes, passejar una mica per veure com estan els carrers, la neteja, la brutícia que hi ha. Hi ha moltes coses que ens fa fer que bueno, Blanes tingui problemes molt seriosos i que necessita gent sèria per poder redreçar la situació. Si parlem del programa electoral que porten, per tant, entenc que hi deu haver-hi mesures o propostes per desestacionalitzar el turisme, com comentava, i altres propostes per millorar la situació urbana, podríem dir. Quines altres propostes porten? Bueno, fonamentalment, per exemple, convenis amb les universitats per fer estudis universitaris a Blanes, que jo crec que és ja fonamental perquè ja comencem a ser una ciutat important. Policies de proximitat en els barris corresponents, el conservació i manteniment del que et deia dels carrers i les voreres. També tenim doncs, fer un viver d'empreses per tal de que tota la part tecnològica i digital doncs, es pugui fer aquí.
També, per exemple, a la part de Nadal, volem fer un festival de Nadal que complet, que realment porti gent en aquesta època. Tenim recuperar una mica el que vam fer nosaltres, que era Blanda Eterna, que era la reconstrucció històrica de Blanes en temps dels romans, que va ser tot un èxit a les dues edicions que vam fer. També fer actuacions musicals importants, com vam fer en el seu moment portar l'Oreja de Van Gogh, que va venir. Vull dir que vam fer una sèrie de coses per promocionar el turisme que realment vinguessin aquí, no? I que realment també les empreses vinguessin a invertir en aquí. I crec que, bueno, aquest és la gran... Volem fer també escola d'hostaleria, que teòricament ara només està a Sant Pol o a Lloret, molt, molt incipient, però volem fer aquests convenis, sigui en un hotel o restaurant, abans de crear una escola d'hostaleria fixa. Com ens definiria o com valora vostè el mandat? Sí que és veritat que l'han vist des de fora. Hi ha hagut una trencadissa important a banda d'altres factors que evidentment han marcat la legislatura, però no sé si potser aquesta podria ser una explicació per la qual creuen que no s'han fet coses que feien falta, potser? Creu que aquesta trencadissa pot haver perjudicat els projectes de mandat? Bueno, també, encara que va haver-hi trencadissa, però també estaven governant en minoria. És a dir, no arribaven als 11 per poder tenir una estabilitat una mica de govern, no? I aleshores, doncs, a passar la trencadissa, també va haver-hi el Covid, que va durar durant aquests 2 o 3 anys. Suposo que hauran fet una mica d'estalvi en quant a la deute que realment tenia l'Ajuntament de Blanes i que, per tant, doncs, s'haurà amortitzat bastant en aquests 2 o 3 anys que pràcticament no s'ha pogut fer tot el que potser els que governaven doncs, tenien idea. No? Però, de totes maneres, tot ha anat cap a baix. S'ha creat una rutina pràcticament a tots els departaments de l'Ajuntament. És a dir, jo faig això i cada any he fet el mateix sense millorar absolutament res. No? I aquest és el gran problema que hi ha aquí a Blanes. Com és la llista que encapçala? Per qui està formada? Com són? Bueno, són gent variada. Són gent que no té estudis, però té molta experiència. El número 2, per exemple, és un director d'hotel que realment té màster en hostaleria i que realment doncs, és molt important, que precisament també va estar dintre de la regidoria en el seu moment de turisme i que va promocionar tota la part turística. Fins i tot vam fitxar el que ha sigut alcalde de Lloret durant tot aquest temps, no? Durant aquests 8 anys. Vull dir, nosaltres el vam portar i vam crear una mica la varietat, que és així. Vull dir, ha de ser la potenciació del turisme ha de ser amb gent que sàpiga de què va la cosa, no? I, bueno, doncs hi ha gent de tota classe, hi ha gent que té botigues de comerç, vull dir, hi ha gent que està estudiant, hi ha gent de xarxes socials en aquests moments. Vull dir, és molt variat, són molt variats. Anselm, si parlem de pactes, ja han pensat en això? Vostès, la darrera vegada que van governar, van fer-ho amb un tripartit que ningú s'esperava, Convergència, el Partit Democràtic, el PP, amb el suport extern d'Esquerra. Podria ser una fórmula que repetís? Depèn de la gent que entri, no? Depèn dels grups municipals que entrin. Evidentment, si entren tots 13, evidentment s'haurà de pactar, vulguis o no. I no solament 3, sinó 4 i fins i tot hasta jo diria que 5. Depèn de la gent que entri, depèn dels grups municipals que al final doncs, entrin a l'Ajuntament, s'haurà de pactar, però sigui qui sigui, s'haurà de pactar. Encara que n'entrin 4 o 5, s'haurà de pactar. Molt breument, perquè ja estem acabant, aquesta és la seva càmera, si vol fer una crida als blanencs, per què hem d'anar a votar al Partit Democràtic el proper 28 de maig? Bé, jo crec que d'una manera o una altra el poble de Blanes s'ha de treure la bena dels ulls, s'ha de mirar els programes, crec que tenim el millor programa que hi ha dels 13 candidats, i aleshores doncs, bueno, ens hi va el futur. I jo crec que per això la gent ha de votar Partit Democràtic de Blanes, perquè és el que deia, primer perquè som l'únic grup independent de Blanes, l'únic grup local de Blanes. Tots els altres estan depenent de Barcelona o Madrid, i nosaltres no depenem de ningú i per això podem afectar aquí. Per tant,
Home, espero que tots intentin votar, llegir el programa i votar el Partit Democràtic de Blanes, perquè ens hi va a tots el futur de Blanes. Gràcies, Anselm Ramos, per atendre'ns i per ser avui aquí. Un plaer. A vosaltres. Doncs amb l'entrevista, Anselm Ramos, el portaveu de la llista del Partit Democràtic de Blanes, acabem per avui. Gràcies per ser-hi. Fins la propera.